Prop de 10 hores és el que van tardar ahir els participants del campionat CatSkills en la modalitat de tecnologia de la moda en fer aquestes faldilles. En la prova, que es va dur a terme entre les 9 del matí i les 7 del vespre, havien de fer tot el procés de confecció de la peça. Ens diuen una peça de roba que hem de fer des de bon principi, per tant, patrons bases, transformacions, després marcades, tall, fins a confeccionar-la. Hi ha també part de disseny, que has de saber pintar, dibuixar i tot, i també la part més important, això sí que és patrons i confecció. Tots fan la mateixa peça, ells tenen unes bases que els hi donem del test project, que les tenen ja un període de temps anterior, llavors a cada institut el que fan és practicar. O sigui, la prova el que consisteix bàsicament és d'habilitats i rapidesa. En aquesta tercera edició del CatSkills de Tecnologia de la Moda hi van participar 5 alumnes de la Garrotxa, Barcelona i Lleida. La guanyadora del campionat va ser Mireia Escolà de l'Institut Guindabànols de Lleida. Ella serà, per tant, la representant catalana a l'Spain Skills de l'any que ve. En la modalitat de Tecnologia de la Moda, l'Institut La Garrotxa és la seu permanent del campionat que es realitza cada 2 anys. El CatSkills és el campionat de Catalunya de formació professional on els alumnes d'arreu del territori competeixen en els 29 oficis relacionats amb els estudis que estan cursant.